Des de l'àrea d'inclusió social de la Creu Roja a les Illes Balears hem adaptat la nostra resposta amb l'objectiu de poder atendre en aquells col·lectius que ja teníem abans de l'estat d'alarma, així com a noves sol·licituds que han anat sorgint per la nova situació. En aquest sentit, hem creat una unitat general de resposta que ens ha permès repartir aliments i aigua d'una manera molt més àgil i arribant a moltíssima més gent. També hem creat unes noves rutes per atendre les persones que a dia d'avui encara es troben en situació de carrer. Els oferim dinar i sopar diàriament, així com aigua, per evitar trasllats innecessaris d'aquest col·lectiu. També hem adaptat la metodologia d'intervenció des de l'àrea d'ocupació. Seguim oferint orientació, formació i intermediació laboral en aquelles persones que estan en recerca activa de feina. Des de l'àrea de refugiats també continuem fent feina per acollir i per integrar en aquelles persones que no han tingut una altra opció més que fugir del seu país d'origen. Tot això ho hem fet gràcies a un equip de voluntaris i voluntàries que han decidit dedicar el seu temps a ajudar els col·lectius en situació d'extrema vulnerabilitat, també gràcies a un equip de professionals que des del primer moment han invertit tot el seu esforç per donar resposta en aquests col·lectius i també gràcies a entitats, ja siguin públiques o privades, que des del primer moment han fet feina d'una manera coordinada perquè tots pensam que junts som millors.